merda i 5 vegades merda. Jo sí que he tingut problemes. És veritat, de problemes n'he tingut sempre. Sense que vaig néixer, què dic? Abans. Els meus problemes són prenatals. Poc abans de néixer jo, ma mare va a la universitat Humiden, que li va predir: vostè tindrà 15 anys, senyora. Aleshores, ma mare va comprar 5 pesols i va triar 5 noms: Teresa, Vanessa, Mònica, Joana i Isabel. Jo vaig néixer la primera, vull dir, el primer. Tot el món esperava els altres, però, no va aparèixer ningú més. Aleshores, ma mare va dirigir tot el seu amor cap a mi. Em va passar els seus 5 noms i vaig ser engrosat en 5 persones diferents. Em balancejant, si puc dir així, d'un bressol a un altre. Jo sí que he tingut una infantesa dolorosa. Ma mare sempre tractava com si jo fora totes les seues filles, i tant si em deia Teresa, Vanessa, Mònica, Joana o Isabel, jo sempre era la seva preferida. O preferir. No, preferida. Menjava per 4, però per no abusar. A classe havia estat sempre entre els 5 primers. A casa, quan feia pinta d'estar avorrit, ma mare em deia: estan jugant amb els teus germanes. Aleshores, jo eixia al pati, a jugar a la pilota tot sol. De tant en tant, la mare deia: no sents? I jo cridava: em toma la Teresa! Pásame la Vanessa! Que li vaig passar a Mònica i jo li vaig passar a Isabel. Intentava no avisar-me a ningú, perquè si no, la mare s'hauria espantat.